Vale. Ara anem a dir un recorda. Recorda. Anem a fer un recorda. Si jo multiplico un número, mireu, el 4.756, si el multiplique per l'1, què em donarà? El mateix nombre, molt bé, 4.756. Però si este número jo, el 4.756, el multiplique per 0, què em dona? Molt bé, 0. Sempre que multiplique un número per 1, em donarà el mateix nombre. Sempre que multiplique per 0, em donarà 0. I si multiplique el 0, per exemple, per 212, què em donarà? El 0 per 212 em donarà 0 també.